Falles, artistes, fallers, tallers, Covid-19, cancel·lació, falles preservades, són paraules claus en la temàtica del món de la festa fallera. I anem a parlar de totes aquestes paraules i més amb Ivan Esbrí. Ell és tècnic del Centre de Documentació de la Festa de les Falles, a més de cap de premsa i comunicació del Gremi Artesà d'Artistes Fallers de València. Ivan, benvingut al plató de Grup Televisió. Un plaer, Miguel Ángel, un plaer estar així. Ivan, falles preservades. Conta'ns l'evolució, com estan, perquè a mi m'agrada dir que les falles estan confinades. Confinades. Bueno, sí, el terme general és confinat, no? És un verb que s'ha quedat en les nostres vides per a quedar-se pràcticament i que passarà als anals de la història. Però bueno, en aquells moments d'ara ja fa un any, també per influència d'altres camps d'estudi que jo manege, com és per exemple el món del ferrocarril, que quan se guarda un vehicle per raons històriques per a un museu se parla del concepte preservació, pues, al veure aquelles accions de desmuntatge de les falles, pues, me vingué al cap associar lo de falles i preservació, falles preservades, en veure els moviments estos que estaven tenint en València i en moltes altres localitats, inèdits de desplantar, que era un altre terme que va néixer en aquest moment, de retirar tot el carrer i guardar-ho en magatzems sota custòdia. D'alguna manera, Fira València, que és el gros de la festa preservada a València, després la resta de poblacions les tenim, pues, en diferents magatzems o en diferents locals. Quin tipus de problema pot comportar el moment que diguen allà va? Si te refereixes a l'estat en el que se trobaran les falles en el moment de que se puguen plantar, o sigui, retirar-les dels magatzems i plantar, per el que jo tinc contacte amb els artistes fallers, que és pràcticament un dia a dia, ells sobretot tenen por a les fustes, que les fustes puguen estar patir algun tipus de ressecament que faça inviable i algo temerari el poder alçar volums molt, molt alts. Després estaria la qüestió de clevells, d'haver bufat a lo millor el pàntex o alguna espuma i, per supost, degut a la quantitat de transports que porten algunes d'aquests volums, d'alguns d'aquests ninots, els típics colps que han fet saltar algunes pintures. Però sobretot el que se teme és la qüestió de les armadures, de la fusteria. I després n'hi ha, sobretot a València, crec que són quatre, no? d'especial o de les grans, no? Que ja estaven al carrer, sí. I que d'alguna manera tingueren que pegar-li foc, perquè vamos, és que és desmuntable, això no es pot desmuntar. Què es farà en aquestes comissions? Reposaran? Muntaran allí? No ho saps. Sí, se sap, i a més se va decidir que les comissions d'especial que hagueren de cremar les seues falles perquè era inviable el desmuntar-les. Pensem que qualsevol falla no està pensada per a ser desmuntada i aquelles que tenen una armadura més complexa, pues era impossible. Però se facilita una mena de línia de crèdit especial per a elles, arreglo al pressupost que tenien, se desglossa. I per el que també ja s'ha pogut veure en les xarxes socials de la majoria dels artistes fallers implicats, estan reconstruïdes pràcticament en un 90%, aquests cossos centrals. I pot haver problema de logística a l'hora de traure totes les falles a la vegada? Pues, totes des d'un mateix punt, com pot ser la Fira de València. En el cas de València, pensant que són ara mateix unes 230 falles les que estan allí preservades o confinades, sí, va implicar al millor una eixida de camions per torns, perquè el col·lapse que pots provocar en la pista de Mud pot ser tremendo. A partir d'ahí també és la logística més o menys habitual de qualsevol planta, del taller al carrer, i com cada artista, quan tinga unes fetxes, que és molt important també saber de les fetxes, pues, ja se farà la seva agenda i dirà, pues, bueno, dos que vaig a treure per el matí, dos per la vesprada i demà tot de grua. Això ja esperem que sigui el reinici lògic de la planta, però el que serà l'eixida de Fira València se tindrà que fer d'una forma escalonada. Escalonada, i el que s'haurà d'arbitrar seran diferents dies de plantada, perquè si no... Sí, sí, de fet,
en els debats que han hagut, perdó per sempre parlar de la casuística de València, però que és la que més conec, se parla i se ha debatut de que se poguera plantar a partir de, pues de, del primer del mes que se'n vagin a fer les falles. No, no anem a dir l'1 de març, perquè pensaríem en un 1 de març del 22, i tant de bo tot el que se puga fer se fa enguany. Per als artistes fallers, cada data que s'ha anat ajornant, no? És a dir, que si les fem en primera en juliol, després que no és en juliol, que serà en setembre, després serà altra volta juliol, setembre, octubre, tal. Evidentment, és un empitjorament dins del treball, del taller. És una contradicció tindre que treballar peces noves que estan fent o d'altres comissions o inclús fent falles que han dit doncs, anem a fer un poquet més gran la que tenim. I per un costat n'hi ha molts artistes que sí que tenen emmagasenat en el seu taller part de les falles de 2020. És anecdòtic això, no? És anecdòtic, és una distòpia total la que està vivint en els tallers. És extrapolable també a el que estiga passant en els casals, a un quadre d'honors que bueno, pues, s'han de renegociar any rere any per el que esteu veient. I en el cas dels tallers, pues, sí, evidentment, els artistes, la majoria, quan entren als seus tallers i veuen que estan fent una feina per al 22, amb expectatives d'una normalitat fallera per al 22, però en els plàstics tenen ja un any i camí d'un mes unes falles preservades que haurien de ser cendra fa molts mesos, més l'ampliació que estava prevista per enguany, que tant de bo siga, al final, clar, el cap també els fa catapum, és un bloqueig que afecta també no sols econòmicament, per les qüestions de despeses que genera tindre tanta falla ja en un taller o del personal que hagis de contractar, sinó també en l'estat anímic, perquè este és un art que la seva singularitat és que quan desapareix permet, allibera el crear de nou. Aleshores, esbossar i mirar per la finestra de l'estudi o mirar per la finestra de l'oficina cara a lo que és la resta del taller i veure encara entre plàstics alguns volums, pues clar, no convida a seguir amb la llapissera en mà. Bé, això vindrà quan la normalitat, la vacunació, quan tot estiga més o menys pues en la normativa sanitària que ens donen. Tant de bo. Però jo vull que ara girar un poquet la entrevista i parlar d'una tasca que fas que és del tot desconeguda, perquè quan diguem que eres tècnic del Centre de Documentació de la Festa de les Falles, pues molta gent se quedarà bocabadat perquè dirà, i això què és? Conta'ns quina llavor, quin tipus de documentació és la que tu tens o recopiles o quina és la teua tasca en concret. Bueno, pues el Centre de Documentació de la Festa dels Falles, CDF, és el seu acrònim, sona així una cosa molt gran, però realment pues, és un arxiu molt xicotet. Soc ara mateix el seu únic tècnic en funcions. Va néixer ja fa prou d'anys, concretament en el 2007 o aixina, se va constituir i té una arrencada fins al 2011 en què hi ha una parada i se va reiniciar a partir del 2010, quasi 10 anys després de posar-se en marxa, fins a l'actualitat. En ell se custodien o se recopilen tota la producció gràfica, textual i audiovisual que genera la Festa de les Falles, dintre també de les possibilitats de logístiques del mateix centre de documentació i de les meues a nivell més personal tècnic. Aleshores, ahir el que se fa és compilar tota aquesta informació i se sistematitza. Això vol dir que a cada llibret, a cada llibre, a cada fotografia o a cada element que puga ser d'estudi de la festa, se li assigna una assignatura, queda inventariat, queda allí custodiat i passa també a un registre de base de dades. I aquesta base de dades el que permet és recopilar tot, pues, des d'articles, noms, fetxes, etc., a través d'una sèrie de paraules claus que permet no sols el tindre sempre la informació de la festa recopilada, sinó a un usuari, al públic en general, encara que sobretot enfocat a aquell que és més investigador, d'allò que siga centre de documentació i no biblioteca, per exemple, biblioteca fallera, pues permeta, si està fent X investigació sobre la història de X comissió,
al menos localitzar, pues, jo què sé, una vintena de llibres que puguen estar allí, més altres que puguen haver en altres llocs. Perquè el que se fa és tindre o procurar el contacte amb altres arxius, amb altres centres documentals i hemeroteques, per allò de que el que no tinc, pues, pugues a l'usuari dir-li, dirigiste a... O viceversa, des de, a lo millor, una hemeroteca X, dir, en tal puesto, amb este número de signatura, pots fer consulta. I així, pues, establir el que se diuen ara modernament sinergies en el camp de l'estudi de la Festa de les Falles. Després de sentir-te parlar, de veure aquesta tasca, allò del pensat i fet queda ja en entredit, és a dir, això del pensat i fet ja s'acaba fa molts anys. Una coseta, on està situat este centre? Perquè algun interessat, algun investigador, algú que estigui fent algun treball, es pot dirigir allí, no? Pues presencialment, encara que ara amb els protocols sanitaris, pues també això se procura, el tindre lo més quiet possible. Presencialment estem en el carrer Sánchez Arjona, número 12, en plena Ciutat de l'Artista Faller de València. Concretament és en l'antiga nau de la família Gimeno. I després, a nivell de contacte, pues, per evitar precisament aquests desplaçaments, inclús la volta és també per ahí, és molt més fluida la comunicació i la entrega de la informació que se sol·licite a través de documentaciofalles, tot junt, documentaciofalles@valencia.es. I anem a parlar també d'un tema que tu eres el cap de comunicació del Gremi d'Artistes Fallers, i sobretot parlem del Museu de l'Artista Faller. Quin espai museístic compta? Perquè una cosa és el Museu Faller, que no té res a veure en aquest museu. És a dir, el Museu Faller està allà enfront de la Ciutat de les Artes, no? I este no, este està en un altre lloc. Quina diferència hi ha entre un i l'altre? Bueno, pues, com comentes, al fil del que dius, el primer és la ubicació. El Museu de l'Artista Faller, al igual que el Centre de Documentació, estan en la ciutat de l'Artista Faller, la ciutat homònima. I a diferència del Museu Faller de València i de la resta de museus, per exemple, com pot ser el d'Alcira o Cullera, per parlar d'alguns de la Ribera, amb els que se forma precisament la xarxa valenciana de museus fallers, és que aquells, o tots aquells, la majoria, estan dedicats a la festa i a les seus pilastres fonamentals, la música, les comissions, la falla, etc., la indumentària i tal, i en el cas del Museu de l'Artista Faller, com el seu títol retola, mira cap a l'ofici, mira cap al taller, cap als processos constructius, sobretot aquells que ja han quedat tradicionals i estan en un seguit de, pues, de pràcticament extinció, aixina com tot el que és l'obra que un artista faller és capaç de fer. La falla plasmada a través d'una falla que tenim allí didàctica i dels ninots indultats, és veritat, és el més mediàtic, però també se dona espai a el que pot ser l'obra gràfica a través de l'esbós i del cartell o a través de les tematitzacions i de l'escultura pública, com pot ser la maqueta del Gulliver o la col·lecció que tenim de figures de lladró dels escultors que van estar en l'empresa de porcellana. El Museu de l'Artista Faller obre en 1993. Correcte. Val? És a dir, és el temps que l'alberga. I sí que n'hi ha una bona representació allí d'artistes fallers en riberencs. Sí. I són aquests noms que tenen pes específic, no? Pues sí, el museu, al igual, mira, és una de les marques també diferencials respecte a la resta. Depenent del poble, pues, és la votació popular o un comitè d'experts i tal. En el cas del Museu de l'Artista Faller, els indultors partixen de la delegació del Museu de l'Artista Faller, que la integren, pues, artistes fallers i alguns membres externs. Aleshores, la pluralitat de signatures és major que en la resta, perquè se procura tindre, per això dir-ho, els millors o aquells que han tingut una transcendència en aquest art. I, efectivament, els riberencs estan molt ben representats amb una triada espectacular, com són Pasqual Carrasquer, Pasqual Calleja i Julio Monterrubio. Tres noms que qualsevol s'arrima, veritat? Sí, sense dubte. En el cas de Pasqual Carrasquer, que té una biografia molt, molt recent, de fa, pues, de 2014, crec que encara se pot localitzar, estem parlant del mestre de la Ribera. No es documenta encara un artista amb un currículum com el seu, que abarca, pues, una cinquantena de comissions i unes 500 falles
de les quals documentades, firmades per ell, crec que són 400 i alguna cosa. Altres estaven ahí un poquet nebulosa, però quasi segur que són d'ells. La seva sueca natal ho ha fet tot, així en Alcira també ha tingut molta impremta, i en Cullera i en molts pobles de la Ribera. Entonces, són paraules majúscules. És de veres que el tenim representat a través dels objectes, a ell d'ell s'ha entregat pues les seues paletes de pintor, alguns cartons, algunes miniatures, el que és un i no sé on no n'hi ha, però sí que hi ha unes ferramentes que donen idea de la mestria de Carrasquer. Julio Monterrubio està expressat allí a través dels seus indults, junt al d'Alcira, precisament, som els únics museus fallers que tenim obra de Julio Monterrubio indultada. És de veres que en Alcira, una etapa molt primerenca, la dels 80, en el cas del Museu de l'Artista Faller, és ja l'etapa del Julio més consagrat de la plaça del Pilar. I en el cas de Pasqual Calleja tenim dos grups molt bons que varen cridar moltíssim l'atenció en el seu moment en València, que estigueren a punt de ser l'indult popular, quedaren crec que en segon i en tercer lloc, que és un Quixot, en l'escena en què ell, pres per la locura, s'arma d'espasa i degolla uns borrecs, és una escena prou colpidora, i després un homenatge, un tribut que se fa a Tipicoy i que per al museu és una referència a aquesta peça perquè és a partir de la que també tracem un dels discursos museogràfics, que és el de la sàtira de la festa. Bona representació. Sí. Si contem també que n'hi ha un mestre dels mestres, que jo vull dir-ho, que és Regino Mas, que ell és de Benifaió, de Benifaió, i que va ser un poc qui va canviar un poc el concepte, l'inici. El que passa que, bueno, Regino... Marxa a València molt xicotet. Molt xicotet, encara que és això. Pues, Ivan Esbrí, ha sigut un plaer haver xerrat un poquet de la festa, haver xerrat de les falles preservades, d'haver parlat del centre de documentació i haver parlat del museu de l'artista faller. Una altra vegada vindràs, xerrarem de més coses, quan ja no estiguen confinades les falles, analitzarem la situació i seguirem parlant de falles. Pues tant de bo siga aixina, i la veritat és que un enorme plaer tornar al Cira, que entre les pandèmies, els confinaments i tal, ja no em recordava ni tan sols quan l'havia sigut l'última vegada, i un plaer, com sempre, també veure't, perquè a nivell personal tenim un tracte per el món de les lletres falleres i el de la festa, que és el que ens uneix, i quan vulgueu, a la vostra disposició. Pues vaig a recordar-te, l'última vegada que vingués al Cira, si no recorde mal, va ser quan feres de jurat del Premi de les Lletres Falleres. Pues estem parlant de febrer del 2020, vespre de tots aquests successos. Correcte, jo no recordo exactament el mes, però ahir... Per sí, segur, perquè en seguida el dia 10 ens mandaron parar, con lo cual... Molt bé, pues... ahí estem. Continuarem i, sí. I ja està. Amics, amigues, fallers, falleres, estem seguint-li el rastre a les falles. Desitgem, volem i necessitem que tornen. Així que continuarem esperant-les. Thank you.